Hey, hey, aquí el Cat hablando. Como lo prometido es deuda, aquí teniu aquest vídeo 2x1, un dia especial, 200 subscriptors. Aquest és el vídeo de formació i orientació laboral. Com ja us vaig dir a primers auxilis, si arribàvem a una certa quantitat de subscriptors, tindríeu aquest vídeo immediatament al de primers auxilis. I aquí el teniu. Vale, la pregunta primera, és que hi ha tres, però la primera és si ens fiquem en una situació que jo sóc youtuber i estic tota l'estona a casa. Què puc fer per no tenir riscos? Per exemple, si estem mullats, ens acabem de dutxar, ens rentem les mans, no tocar res amb electricitat perquè ens pot passar la corrent i tenir un susto. Tots els cables de tots els ordinadors, pantalles, consoles, etc. Tots els cables correctes, que no estiguin pelats, que no estiguin ja fets malbé. Si estan fets malbé, millor gastar-se una miqueta de que no poder tenir un accident. I pues una ventilació adequada. Ara que s'apropa l'estiu farà molta calor i si estàs tancat a una habitació sense ventilació, sense una finestra ni res, et pots morir de calor. Pues, si tens una finestra, vas a aquella habitació, t'adeques com tu vulguis, o si no, una altra opció és ficar-te hi ha molts jocs que compres un mini aire condicionats, són minis i els enxufes a la corrent i et donen un aire que per estar tancat moltes hores a un lloc està molt bé. Un lloc de gravació insonoritzat. Explicaré a continuació no és per insonoritzar una habitació, sinó que és per acustitzar. Per insonoritzar l'habitació s'hauria de fer obres. És a dir, hi ha unes coses que són com molt boles negres que es fiquen a la paret i insonoritzen tota l'habitació, que pot ser molt útil per no molestar ni els veïns, ni si no estàs sol a casa i estàs amb més gent, que puguis cridar tot el que tu vulguis sense molestar a ningú. I una il·luminació adequada, això és molt important, ja que sense una bona il·luminació no es veu bé el vídeo, és molt pitjor la qualitat. I també pot hi haver molta il·luminació natural, com ha de ser el meu cas, llum natural com el sol, o llum artificial com llums LEDs, llums les típiques del sostre, tot tipus de llum que podem tenir a la nostra casa. Vale, ara, seguint l'exemple de pregunta 1, farem la pregunta 2. Quines són les conseqüències d'estar sol a casa? És molt fàcil. Jo he triat unes quantes de conseqüències que crec que són de les més importants i ara us les explicaré. La primera que pot ser és l'ansietat. L'ansietat perquè al ser un youtuber tens com una rutina molt marcada perquè sempre fas el mateix. Graves vídeos, l'edites, l'has de penjar. Graves vídeos, l'edites, l'has de penjar. I això al final et crea una ansietat i et desgasta. Després, por al fracàs. Ja que ets un youtuber d'èxit, com nosaltres, hi ha un moment que tens por a que algun subscriptor no agradi el teu contingut, se'n vagi i vagi com tot molt cap a baix, però potser que no, potser que sí, i per això pots tindre por. L'estrès perquè cada dia has de penjar un vídeo, o sigui, normalment youtubers cada dia pengen 1-2 vídeos, i clar, és un estrès cada dia anar fent jugant, gravant el vídeo, després fent-lo, jugant, gravant el vídeo, després fent-lo, i després penjant-lo fins i tot. I inclús també l'agotament mental, ja que és molt dur físicament estar, primer, a casa tots els dies, gravant, fent tot el que ha de fer estar al món de YouTube, ho ha de fer quasi cada dia per tots els subscriptors que té amb el seu canal, perquè se suposa que tenim molts subscriptors, com nosaltres també. Nosaltres que tenim 200 subscriptors aquí perquè sí, saps? Pues això. I també un altre factor de conseqüència pot ser l'obesitat. En alguns casos, ja que alguns youtubers estan tot el dia a casa seva, no fan res d'esport, com que estan a casa, mengen molt, no fan res d'esport i això dona que es vagin ficant una miqueta més gordos cada estona i al final estiguin molt gordets, però bueno, en alguns casos, no tots els casos, passa aquest problema. Vale, i l'última pregunta és quins senyals podria tenir a casa meva si fos youtuber
fiquem parèntesi que vivim amb més gent. No vivim sol, vivim amb altres persones. I és una casa gran perquè tenim el partner. Vale? Un dels senyals pot ser l'extintor. A un lloc visible per qualsevol incendi el podem anar a buscar i apagar el foc fàcilment. El del terra que rellisca, això quan frega, quan netegem el pis o alguna cosa, també estaria bé ficar-ho, perquè si un frega, l'altre estava gravant i no s'entera, baixa, camina i se'n va a tomar pel i a l'hospital corrent. Després, també pot ser de risc elèctric en algunes zones de la casa i hem de ficar el cartellet de risc elèctric i que hem de vigilar. Estaria molt bé que estigués com apartat de la casa perquè no estigui molt visible i molt visible en el cas d'altres persones, perquè no pugui haver cap accident ni res. Després, de prohibit el pas, això cadascú és lliure, si vol fer com que aquí no passi, li prohibeixes el pas i la persona, si té lògica, si fica prohibit passar, no passarà. Un altre pot ser prohibit fumar. Jo, en el meu cas, soc esportista i no m'agrada gens ni el fum, ni l'olor al tabac, ni res. Fico a la meva habitació un cartellet. Aquesta habitació, prohibit fumar. I no poden fumar. Després, l'altre pot ser timbre d'alarma. Per quan hi ha foc, el timbre que ens avisi que hi ha foc, perquè si no anem al carrer. I l'últim pot ser que això acostuma a estar al lavabo o a la cuina, però acostuma a estar al lavabo, és un kit de primers auxilis, que ens pot salvar d'un ensurt en qualsevol moment de la nostra vida, perquè ha passat alguna cosa, vas al kit, li arregles la ferida i ja pot continuar en la seva vida, i és molt útil. I ara ja fins aquí el meu vídeo de formació i orientació laboral. Espero que us hagi agradat, dale like, activa campanita, que si no notifiquen el vídeo, i adeu!